Us agraïm molt que hàgiu vingut. Pares, mares, avis, àvies, tiets, tietes, amics, amigues, cosins, cosines, germans, germanes, professors i professores. Per començar, us presentarem l'espectacle de màgia, Tachan Tachan. Aplaudiment de la canalla! Les pares! Les mares! Què hi ha dintre? Quina xifra hi havia en el taló? 1.200.043 euros. Què passa? 1.243.000, no? 1.243.000? Vostè, un moment. Va anar a les... Digues, passa. ¿Es tu billete con tu firma? Y aquí está el billete con la firma de Isi. ¡Fuerte aplauso para el caballero! Gracias, tu billete. Estem contents per haver clos una tasca. Volem creure que ben feta, però també estem tristos per haver de dir-vos adeu. Sento que tot s'ha acabat, que no s'aixeca el cap, que no tinc forces per continuar cap endavant. Em sento que m'he fet petit, que ja no crec en mi, que no continuaria igual si jo no fos aquí. Llavors m'has post a recordar